El projecte Barraques Bou ha lliurat el premi d'un vol en globus per a quatre persones sortejat entre els participants del 2020. Es tracta d'un joc al qual s'accedeix descarregant l'aplicació de natura local que proposa diferents itineraris autoguiats per les valls de la noia per descobrir amb familiars o amics. Un dels atractius d'aquestes rutes són les barraques de pedra seca, unes construccions lligades al passat rural de la zona i també al món de la vinya que es troben escampades per tota la noia, sobretot per municipis com la Torre de Clarín, Claramunt, Castellolí i Vallbona de Noia tothom que va fer un recorregut va obtenir un dels 200 premis disponibles. molts d'ells cedits per 23 comerços d'aquests tres municipis participants, com ara àpats de restaurants, lots de productes o bé activitats turístiques. El projecte Barraques G impulsant Enoia Turisme, el Consell Comarcal, els ajuntaments de Castellolí, la Torre de Claramunt i Vallbona d'Anoia i també Natura Local Aoia Comerç amb el suport de la Diputació de Barcelona i la col·laboració de Globus Contiqui.